que faig anar a la pedalada segur per Barcelona un dimecres al dematí? Doncs suposo, com la majoria de gent que hi ha per aquí, passar-ho bé, disfrutar del mountain bike, que és la meva passió, i compartir una estona amb tota aquesta gent en un circuit que segurament serà espectacular, perquè Collserola és un lloc idíl·lic per anar en bicicleta, i a sobre pues, estem aquí en el Velòdrom de Barcelona, en un lloc també mític, on es va fer l'Olimpiada del 92 i on tots segur que ho passem genial.
Ya sé que tiene que ir un poco de la montaña, ¿no?